ready! Let's go, vinga. Estàs escoltant Penedès en xarxa, el magazín de l'Alt i el Baix Penedès. Si els divendres comptem amb l'espai d'alimentació saludable a càrrec de l'Astrid Barquer, el cap de setmana comença millor, amb més bon peu. Astrid, bon dia, benvinguda. Bon dia! Comentava als oients a l'inici del programa que és temps de calçotades i que la calçotada està molt bé, però a vegades té efectes secundaris, té conseqüències, que és una mala digestió. I justament avui parlem, en general, de com millorar aquestes digestions, de digerir millor. I saps què passa també en aquesta època, Sílvia? Que hi ha molts canvis de temperatura. No està fent un hivern excessivament fred, però sí que està fent un hivern que ens canvia molt la temperatura. És a dir, al matí i al vespre, quan el sol no està tan a dalt, fa fred i hem d'anar més tapats, i després, a les hores que el sol està a dalt de tot, sembla primavera, pràcticament, no? Fa un sol i una temperatura que sembla primavera. Aquest cap de setmana, al migdia, 18-19 graus. Clar, podies anar sense jaqueta, pràcticament, no? Al febrer. Llavors, clar, això és com una bogeria per al nostre sistema immunològic, perquè ha d'estar constantment fent aquests canvis que no ens ajuden gens no només al tema de prevenir malalties, sinó també que tots els nostres òrgans funcionin igual de bé, perquè això energèticament ens costa molt més, és més estressant pel nostre cos. Els problemes digestius poden anar des de refluxes, ardors, eruptes, mals de panxa, inflamacions d'estómac, gasos, descomposició o restrenyiment, no? Anomalies en les defecacions. Tot Quin això, catàleg, eh? Sí, exacte. Tot això pot venir causat per problemes en el nostre sistema digestiu. El primer que estaria bé és explicar una mica, de manera molt a grosso modo, una mica ruda, que dic jo, no?, com funciona el nostre cos en quant a la digestió, ¿vale? Així, fent una passada molt ràpida. Però quan nosaltres mengem una cosa, el primer que fem és passar-ho per la boca, i aquí és on comença el procés digestiu, encara que no en siguem massa conscients. Aquí la masticació, que és aquest procés de mastegar, ja ens ajuda a triturar, i per tant això és molt important per digerir millor. Si mengem ràpid o perquè estem fent altres coses i no som conscients, no agafem consciència de tot allò que mengem i ens ho empassem sense haver-ho triturat prou bé amb la masticació, estem provocant que ens costi molt més de digerir-ho en els processos passos. Per tant, és important centrar-nos. Els orientals diuen que s'ha de mastegar fins a 50 vegades abans d'empassar-s'ho. Què dius, Que jo ho trobo moltíssim, però diuen que s'absorbeix millor i, de fet, després la ciència ho ha corroborat. Per tant, no diuen cap animalada. Tampoc cal que estiguem comptant, no?, fins a 50 vegades les vegades que masteguem, però sí que hem de ser més conscients, no? A vegades si estem llegint, mirant la tele, parlant, no agafem prou consciència que realment hem de mastegar, doncs ens costa. Però és que, a més, a la boca és interessant que hi estigui una estona, perquè aquí sota de la mandíbula tenim dues glàndules, que són les glàndules salivals, que treuen aquest àcid, que és la saliva, que encara que sembla que només sigui aigua, ja estan ajudant a descompondre aquest menjar per després poder-ho digerir millor. Soc ruda, ja et dic, passa per tota una sèrie d'òrgans, però no m'hi entretenc, ens n'anem al següent òrgan que ens interessa, que és l'estómac. Aquest bulb alimentari que ja és una pasta, no?, que hem mastegat, passa a l'estómac i allà tenim unes altres glàndules que comencen a segregar sucs gàstrics, que són aquells que quan vomitem ens deixen tota la boca com aspra i el coll així que ens rasca, val? Aquests sucs segueixen descomposant tot allò que hem menjat i ho deixen com una papilla. Ideal perquè després passi en el següent pas, no m'entretenc en els òrgans de filtre, no perquè no siguin importants, però pàncreas, ronyons, fetge, tot això, que és on tot el que no es pot digerir bé, tota la porqueria que mengem passa per allà, la nostra vesícula biliar ha de generar bilis, etc., per processar segons què, però no m'hi entretenc. Aquesta papilla passa després a l'intestí prim i en allà és on s'absorbiran els nutrients. Hi ha unes petites vellositats, que ja n'hem parlat altres vegades, i també hi ha microbiota, que també n'hi ha a l'estómac, i tot això el que ajuda és a que s'acabi de digerir, en el sentit de que absorbim. I el nostre cos diu, vinga, vitamines cap aquí, minerals cap allà, proteïnes cap aquí, carbohidrats cap allà, i utilitza tots aquests nutrients per les diferents funcions del cos. I per últim, tot allò que no pot digerir, fibra i altres components que no ha pogut digerir perquè no són nutrients, ho defequem i passa per l'intestí gros. Una mica ràpid, el nostre sistema digestiu funciona així. Per què ho explico? Perquè hem d'entendre que per tot aquest procés el nostre cos necessita dedicar-hi una energia.
I, per exemple, necessita dedicar-hi una concentració sanguínia. Quan la nostra digestió funciona, si ens fiquem la mà a la panxa, està calent, perquè allà hi ha una concentració sanguínia que necessita del seu oxigen, dels seus minerals, etc., perquè hi hagi aquests moviments i es pugui fer tot aquest procés. Si li donem altres ocupacions al nostre cos mentre estem digerint, és bastant probable que aquesta energia es difumini. I o no fem prou bé aquesta altra ocupació que fem, no? Que és, per exemple... Quan dius altres ocupacions, què seria? Per exemple, quan acabem de dinar i ens posem davant de l'ordinador a treballar i tenim aquella morrinya horrorosa que ens cauen les parpelles, perquè li estem demanant al nostre cos que faci una funció intel·lectual, vale? Que agafi el glucogen i el porti cap al nostre cervell, perquè és el que necessita perquè el cervell funcioni, i l'oxigen, etc. Però alhora li estem demanant que la sang també estigui concentrada en el sistema digestiu perquè faci el procés digestiu. Llavors, clar, el cos s'ha de repartir i potser no ho fa tot bé, o no digereix prou bé perquè estem requerint molta activitat intel·lectual, molta concentració en allò que estem fent, o no aconseguim que el nostre cervell funcioni bé i tenim aquella morrinya, aquelles parpelles que ens cauen, que dius, ostres, no sé què em passa, sembla que tingui son. Val? O al revés, el que estem fent és anar-nos a fer activitat física quan encara estem digerint, que aleshores és quan pots agafar un tall de digestió. El tall de digestió què és? Que si tu li demanes molt oxigen i minerals als músculs, perquè el sistema locomotor els necessita per moure'ls, però tu encara estàs digerint, doncs al final el volum sanguini és el que és. Llavors, si el necessites en els músculs, deixarà de tenir prou energia per fer servir el sistema digestiu. I llavors pots tenir el que es diu un tall de digestió, una indigestió, que allò que tens a l'estómac no es pugui digerir i el cos digui, ei, m'estic bloquejant. Llavors, fins i tot et trobis tan malament que arribi a evacuar-ho, perquè un que no pot digerir-ho et diu, treu-ho, i segons en quin procés de digestió tens, vomites. Amunt o avall, no? O tens descomposició, exacte, és una mica desagradable parlar d'això, però és perquè ho entengueu, val? I en altres casos el que pot passar és que s'està fent la digestió, s'està fent els músculs, però aleshores no arriba prou volum sanguini al cap i et desmaies. No? I comences a trobar marejat i et desmaies. O encara pitjor, quan estàs a l'aigua, no? Li requereixes que a la sang hi hagi molt volum sanguini perquè, en la pell hi hagi molt volum sanguini per aquest canvi de temperatura, que a l'exterior s'està a 34 graus i a l'aigua s'està a 25, per exemple, aquest canvi cap a més fred, diu el nostre cos, ei, haig de portar sang cap a la nostra pell, que és l'òrgan més gran que tenim, perquè no agafis una hipotèrmia. I aleshores, clar, sang a la pell, sang a l'estómac fent la digestió, aleshores pot ser que et desmaies, i si et desmaies a l'aigua tots sabem el que ens pot passar. Per tant, vigilar què hem de fer després de menjar. Si li donem altres ocupacions, podem provocar que la digestió no funcioni tan bé. Aleshores, jo he explicat uns casos extrems ara amb els talls de digestió, desmais, etc., però sí que el que podem fer és, encara que no ens sentiguem malament, doncs podem digerir pitjor i tinguem aquests problemes, doncs, que tenim la panxa inflada, que tenim ardors, que tenim gasos per dalt o per baix, eruptes o pets, val? Tot això és fruit de que no hi ha una bona digestió. Què hem de tenir en compte? Que hi ha aliments que costen més de digerir que d'altres. Per exemple, tot allò que és líquid és molt fàcil de digerir, perquè el nostre cos ja ha de segregar molts menys sucs gàstrics, menys les glàndules salivals han de treballar menys, i per tant allò, com que ja està descomposat, és d'una digestió més ràpida. Hi ha micronutrients, que són les vitamines i els minerals, que sobretot en tenen molt les fruites i les verdures, que són de digestió molt ràpida, perquè fruita i verdura és fibra amb vitamines i minerals, a vegades sí que té carbohidrats, però en té una quantitat molt mínima comparat amb altres ingredients. Llavors, la fruita i la verdura es digereix superràpid, això segur que ho digeriràs ràpid i bé, d'acord? Però a mesura que anem augmentant en aquesta escala de digestió van sorgint alguns nutrients que cada vegada ens costen més de digerir. Per exemple, els carbohidrats, que és tot el que són cereals i verdures amb midons, les patates, etc. Aquestes encara costen una mica més de digerir. I les que encara costen més de digerir són les proteïnes. Tot allò que és llegum, làctics, ou, carn o peix. Això costa una mica més. I l'última escala de les que costa més de digerir són els greixos. Per això les carns vermelles, que són proteïna amb molts greixos, costen tant de digerir. Val? Els greixos són els que costen més de digerir. Llavors, tenint en compte aquesta escala de digestió, sapiguem què hem de fer després del nostre àpat i mirem. No? A veure, si després jo sé que haig de dinar de pressa i corrents anar-me'n a buscar els nens, doncs no sé, m'estic inventant, Doncs home, no et facis un dinar supercopiós amb molta proteïna i amb molts greixos, perquè aleshores és bastant probable que no ho puguis digerir bé o que no rendeixis igual i no puguis córrer o el que sigui que hagis de fer després. Per tant, tenir-ho en compte.
I després també tenir en compte que si ho fem no rendirem igual, és a dir, al final el nostre cos necessita energia perquè tot el cos funcioni. Si li estem requerint molta energia en el sistema digestiu, altres sistemes no funcionaran igual de bé. Per això, tot bon català té fred després de menjar. Perquè, no? Sostenim la sang en el nostre estómac i a la pell no hi pot haver tot el que necessitem per fer aquest efecte tèrmic, no? Per això no dormim igual si ens anem just a dormir després de menjar. I la migdiada? Clar, però és que has de fer un menjar més lleuger si vols fer migdiada, no? Hi ha alguns estudis que demostren que fer entre 10 i 15 minuts de migdiada és saludable per un tema del descans. Jo sóc més partidària de dormir 8 hores a la nit i després ja fer el dia del tirón, Però la gent que es fa més gran o que pateix una patologia i que realment els seus sistemes treballen a mig gas, no? Perquè estan malalts o són grans, doncs aleshores la migdiada va bé. Però si saps que has de fer migdiada, fes-la, que almenys hagi passat 3/4 d'hora o una hora que has dinat, o no et facis un dinar supercopiós. És a dir, fer una migdiada després del dinar de Nadal ens costa, no? Aquelles baixades de sucre que fulminen. Clar, perquè hem menjat molts greixos, molta proteïna, molts processats amb molts de sucres, llavors són dinar, a més alcohol, que és un tòxic, no? Tot és una barreja que socialment és fantàstic, però per la salut doncs, li costa molt de digerir. I normalment el que fem són sobretaules molt llargues, on tampoc és que estiguem dormint, però no podem fer massa més que anar al cinema després del menjar de Nadal, perquè estem com molt centrats en digerir tots aquells excessos que hem fet, no? Doncs una mica tenir en compte això. Llavors, la migdiada serveix com a descans. Ara, a la nit, que necessites arribar a una sèrie de fases REM, no? Que són aquestes fases de son més profund, etc. Anar en plena digestió dificultarà aquest descans. Per tant, tingueu en compte això. Si vols, diem alguns consells... Home, sí, estaria molt bé, i tant. Que ajuden una miqueta a millorar les digestions, sobretot les persones que teniu aquests símptomes i que patiu del tema digestiu. Primer, tenir en compte que els cuinats són bastant més digestius que els crus. Per exemple, uns fruits secs són més digestius si els consumeixes torrats que no pas si els consumeixes crus. També és veritat que crus són més nutritius, per allò que sempre explico, que tots els processos d'altes temperatures fa que alguns nutrients morin, sobretot les vitamines, d'acord? Però hem d'anar variant, és a dir, una mica de cru cada dia és bo per vitaminar-nos, però depèn de què fem després. Si tu estàs fent un postre de músic i després podràs tenir una sobretaula tranquil·la, menja't uns fruits secs crus. Si tu t'estàs prenent els fruits secs mentre estàs fent una excursió i ho vols com a aliment energètic, però alhora el teu cos necessita tenir energia en el sistema locomotor per moure músculs i seguir amb la teva excursió, llavors pren-te els torrats, val? Que puguem nosaltres veure. Una poma al forn és millor postre a la nit que no pas una poma crua. En canvi, al migdia, menja-t'ho. De fet, hi ha molta gent que m'ho diu. Jo amanides al migdia, súper. Però a la nit se m'infla la panxa. Bueno, és que a les nits, i aquest és un altre consell, digerim pitjor perquè els nostres sistemes funcionen a mig gas, perquè estem cansats, portem molta estona funcionant i el cos ja comença a notar que ja necessita aquesta fase de recuperació que és la de dormir, no? Llavors els òrgans funcionen pitjor i per això una amanida és millor al migdia i a la nit potser és millor una verdura bullida, no? Una patata i una mongeta tendra que ha estat en ebullició i per tant serà més fàcil de digerir. La medicina tradicional xinesa em sembla que recomana que a partir de les 7 de la tarda tot cuit. Res de crus. Correcte, sí. Però també recomana que una mica de cru cada dia és bo, no? I llavors, tot i que no els agrada massa la fruita, són més de verdura ells, però per exemple la fruita, que culturalment tenim per costum menjar-la de postre, a la nit no seria el millor moment de menjar un postre de fruita. I de fet jo el que recomano, per això que he explicat de les digestions, és que la fruita es mengi aïllada dels grans àpats. És a dir, que sigui un bon piscolabis de mig matí o que sigui un bon berenar, però que no tinguem tanta tendència a menjar-la de postre. Que al final ens hem acostumat a acabar els àpats amb un gust dolç i per això ens agraden, no? Els iogurts ensucrats o la fruita de postre, però és un tema cultural. Nutricionalment no necessitem aquests postres i el paladar es pot adaptar a que no sempre acabem l'àpat amb dolç, d'acord? Llavors la fruita és millor menjar-la sola perquè la digeriràs millor, perquè si tu te la menges a posteriori d'haver menjat una proteïna, uns carbohidrats que
tardaran molt més a digerir-se, fan com de tap. Llavors aquesta fruita, que s'hagués hagut de digerir molt més ràpid, però no pot, perquè hi ha el tap dels altres nutrients anteriors, doncs s'acaba fermentant dins nostre, i és quan tenim gasos, perquè aquest ferment provoca un gas, no? I aquest gas ha de sortir per algun lloc, i també ens infla la panxa i tenim aquesta sensació de panxa dura. Per tant, és millor aïllada. I el que comentava, a les nits és millor menjar més digestiu i la part més nutritiva fer-la en hores de sol, que estem més a propers a haver fet aquest son que ens ha reparat i que ens ha fet descansar, i aleshores les nostres digestions poden ser més potents i tenen més força. Altres consells: tenir en compte que tots els menjars que són processats són menys digestius. Perquè el nostre cos, i em repeteixo com un lloro, però no em cansaré mai de dir-ho, estem dissenyats per menjar allò que ens ofereix la terra, no allò que ens ofereix la indústria. Per tant, tot allò que està processat d'alguna manera, sobretot si és un procés industrialitzat, és molt més estressant per al nostre sistema. El fetge necessita molta més força, els ronyons també, no? Per digerir tot allò que té un format diferent al que en realitat estem dissenyats per digerir. Un altre consell: mengem molta més proteïna i greixos del que realment necessitem. Aquesta setmana passada vaig estar a Vic fent una conferència i no he corroborat la dada, però ho explico com a anècdota. Un dels assistents a la conferència em va dir: mira, aquí jo parlava sobre el consum de carn, etc, que ens passem, que abans matàvem el porc un cop a l'any, no? I que ara quants quilos de porc mengem al cap de l'any. I diu: mira, aquí a Santa Eulàlia, que és un dels escorxadors més potents de Catalunya, diu, estan matant 15.000 porcs al dia. I han demanat permís per 18.000. O sigui, calcula el porc que es ven, perquè ens haguem de menjar tot això amb aquests índexs de matança porcina. I dic, mare de Déu, senyor! No? O sigui, en realitat, el nostre cos s'assembla més, com a mamífers, a un mamífer herbívor que a un carnívor. Tenim els intestins molt més semblants a un herbívor, tenim la nostra mandíbula molt més semblant a un herbívor. Això no vol dir que haguem de ser vegetarians. Està bé que siguem omnívors perquè ho som per naturalesa, però sí que el gruix fort dels nostres àpats haurien de provenir d'aliments vegetals. Si mengem tanta carn, tant peix, tants làctics, això ens acaba repercutint a la nostra salut. Per tant, com menys millor, ja sabeu el mètode Plat, 25% de proteïna com a màxim, d'acord? I després també cuidem el nostre sistema digestiu amb un consum habitual de fermentats. Fa 15 dies vam parlar d'això. Aquests aliments que eren probiòtics naturals perquè estaven fermentats per algun procés, o aquests midons o aquests carbohidrats, no? Com els cereals, patata, etc, que els menjàvem un cop havien passat 20 hores d'haver-los cuinat perquè feien aquest efecte probiòtic natural. És una manera de que puguis cultivar millor aquesta microbiota intestinal que t'ajuda també a la digestió. Un altre consell és vigilar molt l'estrès, perquè l'estrès canvia el tipus, el nombre i la diversitat de bacteris que tenim de microbiota intestinal, que en tenim moltíssima, intestinal i estomacal, la microbiota bacteriana, i aquests microbis el que fan és que regulen la funció immune. És més fàcil que s'inflami les mucoses, que tinguem malalties i que no digerim tan bé, i per tant, que no fem tan bé l'absorció, perquè en aquest procés digestiu absorbim els nutrients. Potser nosaltres estem superestressats, o estem dormint molt poc, mengem molt bé, però el nostre sistema digestiu, per culpa d'aquest estrès i aquesta falta de microbiota intestinal i aquesta falta de descans, no pot absorbir prou bé tots aquests nutrients que estem menjant. Per més que ens hi escarrassem en cuinar-nos bé i en menjar-nos coses nutritives, el nostre sistema digestiu no està rendint al màxim. Per tant, ull amb l'estrès, perquè és molt perillós també per les digestions, i de fet ens passa, quan estem nerviosos, no anem bé de ventre, o tenim aquell nus a l'estómac que no podem menjar, vull dir, ja tenim símptomes en el que el cos ens parla i ens diu que alguna cosa no funciona bé. I per últim, l'últim consell seria el que ja he avançat, que és el tema del cansament. No descansar prou ens provoca males digestions. No parlo només de la son, que també, sinó de tenir aquestes estones de lleure, de saber desconnectar, no? De dir realment, ara és una estona per mi, per cuidar-me i per relaxar-me, que també va molt lligat amb el tema de l'estrès. No tenir aquestes estones fa que, no tenir aquestes estones de descans i de lleure, fa que tu vagis més estressat i per tant va una mica tot relacionat. Llavors, si nosaltres cuidem tots aquests aspectes, podem notar un canvi amb la nostra digestió. I aquest canvi, Sílvia, que és la gran avantatge de cuidar-se, és que es pot notar en 3 setmanes.
Molt ràpid. Si ets constant i perseverant, òbviament, sí. Però si tu en 3 setmanes cuides tots aquests aspectes, ja notes que a partir de 3 setmanes et trobes millor i estàs solucionant ja alguns problemes que podies tenir digestius abans i que al final te n'adones que és una qüestió de canviar d'hàbits. Ara t'anava a dir, no només és un canvi d'alimentació, és un canvi d'hàbits, és un canvi de filosofia de vida, pràcticament. De cuidar-se, que és Una més miqueta fàcil de radical. dir, és més fàcil de dir que de practicar. I tant, però i perquè tant. agafem consciència que al final els nostres símptomes i les nostres digestions són conseqüència del nostre modus vivendi. Astrid, ens retrobem d'aquí 15 dies, que serà 8 de març, Dia de les Dones. Parlarem de dones i alimentació. Sí, parlarem de com menjar i com fer esport també, segons el nostre cicle menstrual, que ens en parlant molt poc del cicle menstrual, és un tabú, en sabem poc. En parlarem el proper dia. Gràcies. A Bon cap de vosaltres. setmana. Adeu!